La central nuclear Vandellós 2 es va desconnectar de la xarxa elèctrica a la mitjanit del 29 d'octubre per iniciar els treballs corresponents a la 21ena recàrrega de combustible que donaran pas a un nou cicle d'operació de 18 mesos. En aquesta parada, que arriba després d'un cicle d'operació ininterrompuda de 496 dies, està previst escometre més de 9.000 ordres de treball, la majoria de les quals corresponents a treballs de manteniment preventiu i inspeccions. El pressupost d'aquesta intervenció a la planta se situa en els 21 milions d'euros. Durant la 21a recàrrega de combustible, Vandellós 2 duplicarà el nombre de persones que treballen a l'emplaçament en operació normal de la planta. Al voltant de 1.000 professionals de 65 empreses de serveis, la majoria d'ells residents a la demarcació de Tarragona, formaran part de l'equip humà que executa les diferents ordres de treball. Aquest equip ha rebut una preparació específica a l'aula NAF de formació que es troba en el viver d'empreses de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant i on també se situa l'oficina de recàrrega destinada a facilitar les gestions administratives d'accés a la instal·lació. I sobre tot això, i no de no...